L'èxit del Fiat Joventut aquesta temporada està sent, sobretot, el còctel que s'ha volgut formar el tècnic Saba Maldonado entre els més joves del planter i els veterans que han arribat. Un dels jugadors que s'està convertint en un dels puntals de l'equip i també de l'afició amb accions com aquesta és Albert Miralles. El pivot va reconèixer ahir a la tertúlia de televisió de Badalona que el vestidor està convençut que estarà en la Copa del Rei. estar dal a final de temporada. Ara, encara estem en fase de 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 formació, de de creació i estem molt contents, però evidentment no posarem el tema de la Copa com un un desastre o una gran victòria. Penso que si ve la Copa molt bé, si no ve també, però això queda una segona volta molt important per per acabar de per acabar de de, de fer un gran any. Opivo Pedrinera i va arribar l'estiu amb un contracte per dues temporades. Reitera que l'ambient que hi ha dins l'equip i la penya fa anys que no el vivia. A mi, a l'entrenat tots els dies amb, amb, amb aquests jugadors joves que tenim i, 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 i bueno, doncs em fa, em fa tornar, no sé, a vegades m'agradaria, i ja abans ho parlàvem amb el Juan, m'agradaria tindre 19 anys o 20 una altra vegada, no? no ja no els tinc, però, però la veritat és que això, doncs, i bueno, i, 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 els partits passen una mica el mateix. Els jugadors verd i negres tornaran a entrenar-se demà, ja amb Miralles i Kirsay, que aquesta setmana s'han perdut alguna sessió perquè tenien molèsties físiques. Unes molèsties, sense importància.